Que teníem amb nosaltres a Jaume Alonso Cuevillas, a qui agraïm de manera sincera i especial la seva presència avui al programa perquè és un dia dolorós en clau personal. Li donem el nostre condol a la seva germana Susana, l'han enterrada avui mateix. Per tant, gràcies, Jaume, per ser amb nosaltres, per situar-nos en alguns aspectes que tenen molt a veure amb aquesta situació política que comentem i que tenen una clau jurídica, gràcies també a les vegades que l'hem pogut cridar i teníem nosaltres, ens ha anat situant, però ara no sé si som en el darrer tram de tot aquest procediment jurídic. Avui el Tribunal Suprem s'ha reunit durant una hora i mitja i ha acabat rebutjant les peticions que havien fet de vostès, la recusació de 5 magistrats que hauran de jutjar els fets de l'1 d'octubre. En el cas concret del president Puigdemont i dels consellers que són a Brussel·les, doncs em sembla que ja ni han dit, bueno, per què volen recusar-nos si no Ha estat una gran sorpresa que triguessin una hora i mitja. Jo crec que ho han decidit en un minut i després han estat omplint els papers l'hora i 29 restant. Nosaltres sostenim que tenim dret a seguir actuant. Jo recordo que aquí ja tinc complexa d'advocat guadiana, perquè m'admeten 2 dies, m'expulsen, em tornen a admetre, em tornen a expulsar, conforme a la normativa europea, conforme a doctrina més recent del Tribunal Constitucional espanyol, el fet que els meus clients no estiguin a disposició no impedeix el dret de defensa. Ara estem en allò que s'anomena la fase intermitja i, per tant, jo tinc dret, igual que el Gonzalo Boye té dret, a poder discutir si s'ha clos correctament el sumari, si hi havia diligències pendents de practicar, si procedeix al sobreseïment, si s'han vulnerat drets fonamentals. Han decidit expulsar-nos, però és que el propi tribunal que jutjarà és el que ha de resoldre això. I, per tant, els hem recusat perquè creiem que és un tribunal contaminat, entre altres coses perquè ja va decidir sobre la seva pròpia competència, que és una cosa que volem plantejar de nou. De fet, ells diuen, o des de Madrid arriba, que diuen, em sembla que l'articulació i l'explicació més llarga vindrà d'aquí uns dies, però en tot cas ha transcendit que la seva era una estratègia per endarrerir la causa, per alterar la composició del tribunal. Diuen moltes coses, però és a dir, no enredarim més perquè els altres que estan personats i que tenen els altres advocats que tenen els clients malauradament a la presó també ho han fet i el tràmit és el mateix, és a dir, no és que el nostre sobreposi, és el mateix, és solapa, per tant nosaltres no hem enredarit gens. Els hi hem fet llegir uns quants folis de més, pobres. Aquestes persones són Manuel Marchena, que és un nom que, per cert... President de la Sala Segona. President de la Sala Segona. Ell és qui ho haurà d'acabar jutjant, potser? Sí, és el president de la Sala Segona, és el president de la Sala d'Admissió, per tant nosaltres entenem que ja està contaminat tant pel judici com especialment per les anomenades qüestions prèvies o articles de previ pronunciament, que és pronunciar-se sobre la competència del tribunal. Ell ja s'hi va pronunciar. Andrés Martínez Arrieta... Tots els que formaven part d'aquesta sala. Ramon Verdugo, Luciano Varela i Antonio del Moral. No li deia, esmentava el cas de Marchena perquè avui hem vist en una informació que és amic entranyable de Nicolás González Cuellar. Publiquen junts, sí. Que és un advocat... Sí, és un catedràtic de dret processal, per tant, del meu gremi, a qui conec molt de fa molts anys, un bon jurista. Que és qui anunciava ahir una querella que s'ha presentat contra vostès. Sí, querella que m'ha decebut molt, no m'ha sorprès, però des del punt de vista jurídic és un disbarat absolut. Ni els fets tenen tipicitat, ni la jurisdicció espanyola té competència, i a més... És sobre Brussel·les la traducció, no? No, no només per la traducció. Es querellen primer contra la jutgessa belga que ha admès a tràmit una demanda i per immiscuir-se a la justícia espanyola. I llavors aquí es querellen perquè la jutge belga ha actuat conforme a la seva jurisdicció. Per tant, estan fent el mateix del que acusen. Després, contra els nostres clients, per posar una demanda, cosa que estan amb el seu perfecte dret, tutela judicial efectiva, que existeix a Bèlgica, igual que a Espanya. A Bèlgica, de fet, és més efectiva. I després contra el Gonzalo Boye, perquè li tenen moltes ganes, i després contra la pobra traductora, que segurament cometrà una badada, però que no té més importància. La querella d'ahir, la demanda civil, que s'havia de veure ahir, que ha d'ajornar fins al 25 de setembre.
cosa que significa que no és tan disparatada com havien dit, perquè si fos tan disparatada no s'haurien gastat $500.000 en defensar. Jo hi ha vegades que per una demanda no cobro $500.000. Vull dir que els nostres advocats, ara no tinc la dada exacta, però han cobrat al voltant de €20.000 per fer aquesta demanda. Per tant, $500.000 és que és una cosa absolutament desproporcionada. Però quan l'Estat habilita una partida de €500.000, senyal que els hi preocupa més d'una cosa que tant es reien, no? Hi ha hagut aquí tot un debat previ, no? Però ja s'ha admès a tràmit, és que és evident. Després és que han confós van molt mal informats, malgrat gastar-se molts diners, perquè estan qüestionant la traducció i tal de la demanda, però és que s'equivoquen. El que s'havia presentat no era una demanda, era una citació. La demanda ve ara, conforme a l'ordenament processal belga. Primer es fa una citació, cito el senyor Grasset, i llavors la data que serà aquesta, i llavors allò per fer un judici, i llavors allà es pacta el calendari, doncs la demanda serà aquest dia, la contesta serà aquesta, hi haurà segones al·legacions, etc. Per tant, era sobre la citació. Però hi ha hagut tot un debat previ si era una qüestió privada que afectava el jutge instructor Pablo Llarena o era una qüestió d'estat. És una demanda civil de dret a l'honor. Per tant, afecta el senyor Llarena, persona física. Que, òbviament, el senyor Llarena és un magistrat de la sala segona i, per tant, les manifestacions que ell hagi fet en un acte privat, retribuït a banda, amb un concessionari de BMW, doncs, que tenen incidència sobre el prestigi de la justícia espanyola és evident. A cap país europeu es concebeix que cap jutge faci pronunciaments fora de les resolucions judicials i menys en un acte privat sobre un assumpte que està portant, o sobre qualsevol altre. Ni que digui per si si em sap greu tenir-los imputats perquè són molt bona gent, ni que sigui per dir això. És inimaginable. Però, tant de ser inimaginable o no, al final hi va haver un canvi de posició del govern espanyol. Primer vam considerar que era una qüestió privada, després vam considerar que podia afectar la sobirania judicial espanyola. Llegíem avui una crònica d'Elisa Beni al Nacional sobre una informació que hi havia circular sobre si Cándido Conde Pumpido, magistrat del Tribunal Constitucional, podria haver... Això diuen, això no ho tinc constatat, això ha publicat l'Elisa Beni, no ho ha desmentit ningú, no? Però és que el Cándido Conde Pumpido, que sembla que és el que comença conjuntament amb algun membre del govern, en Borrell i algun altre, ha intentat desactivar el que ha dit prèviament la ministra de Justícia en consonància amb la fiscal general de l'Estat i amb la portaveu del govern. El Cándido Conde Pumpido és magistrat del Constitucional i és, per tant, qui està cridat després a jutjar aquest assumpte si arriba al Constitucional. Això demostra també, des del punt de vista polític, la feblesa del govern, que primer diu que és una qüestió privada, després que no afecta, després que sí, és a dir, en 3 dies ha fet 2 comunicats que són absolutament divergents. Escolti, en tot cas, dèiem avui aquesta recusació que no s'ha admès. Això vol dir que som en el tram final d'aquestes qüestions prèvies davant del judici? Sí, ara, després d'inadmetre la recusació, hem de passar al període intermig que deia abans, que això consisteix en que la pròpia sala ha de decidir si ratifica o revoca l'auto de conclusió del sumari, és a dir, si el material instructor és suficient o, per exemple, hi ha diligències demanades per les defenses que no s'han practicat i diu no, s'hauria de practicar això, hi ha recursos pendents de resoldre, etc. En cas de que ratifiqui aquest auto de conclusió del sumari, cosa que previsiblement, vist com van les coses, farà, llavors és quan donaran termini a la Fiscalia i a les acusacions... Els escrits de qualificació. I a les acusacions d'Advocacia de l'Estat i Vox per fer els escrits de qualificació, els escrits d'acusació, de qualificació de l'acusació. I llavors això ens en anem fins a finals d'any? No, abans. Una vegada ratifiquin això podem estar parlant, jo crec que el mes d'octubre. Al llarg del mes d'octubre calculo, és molt difícil calcular. El Tribunal Suprem intenta en tot moment posar el turbo i accelerar molt les actuacions, però de fet hi ha uns tràmits que s'han de complir. De vegades ha passat que han volgut córrer tant que vam arribar un dia amb una vista i resulta que no s'havia acabat encara ni el termini per impugnar els recursos i per tant la van tenir que suspendre quan havíem anat 17 advocats a Madrid a fer una vista. De vegades han volgut córrer tant que després han de generar nul·litats i han de tornar enrere. Joan Escolies apuntava ara ja que intueix que
que la sentència no serà precisament absolutòria, sinó que hi pot haver aquí, no sé si una intenció. Sembla que Gonzalo Boye diu que... Sí, el paper clau, algú ha dit també, el té la Fiscalia General de l'Estat. A mi m'arriba, jo no he parlat directament amb la fiscal general de l'Estat, però m'arriba per moltes vies que tant la fiscal general de l'Estat com la ministra no creuen en les acusacions de rebel·lió i sedició. Però està a veure si els hi deixen fer. I quan la pròpia ministra ha dit això de Llarena és una qüestió privada, nosaltres no l'hem de defensar, l'estat espanyol no està demandat, és un plet civil, resulta que quan ja han dit això, al cap de 3 dies han de canviar perquè no suporta el govern la pressió de les associacions de jutges i de fiscals, dels partits de la dreta, de la premsa espanyola, no ho suporta i han de canviar. Per tant, és possible que encara que la ministra i la fiscal general principalment pensin això, no tingui, formalment és independent, però clar, una fiscal general de l'Estat acostuma a anar, és la que marca la política criminal de l'Estat en sintonia amb el govern, doncs és possible que no tingui la vènia política per procedir. Després hauria de quadrar els fiscals de sala que estan molt enfadats amb nosaltres i carreguen molt les tintes. Per tant, veurem en primer lloc quin és el paper que adopta la Fiscalia General. Amb independència del paper que adopti la Fiscalia General, podria donar-se el cas que la Fiscalia retirés, rebaixés acusacions, però com que Vox incrementarà el màxim possible, al final el Tribunal Suprem podria acabar posicionant-se al costat de Vox en comptes de la Fiscalia, però això sembla difícil d'imaginar. Per tant, hi ha incerteses, però, òbviament, després de l'episodi Llarena, episodi defensa Llarena, no hi ha gaires esperances per al respecte. Creu que, en aquest sentit, el president Quim Torra fa bé o quan ell diu no acataré la sentència o no entendré una sentència que no sigui l'absolutòria i cas que no ho sigui aniré al Parlament de Catalunya. Escoltem primer Ester Capella i després em respon, perquè avui la consellera de Justícia, Ester Capella, aquest vespre, s'ha entrevistat amb la ministra i li hem preguntat al sortir a propòsit de si el govern català es planteja obrir les presons, una tesi que circula amb alguns mitjans periodístics. Deia això. El Govern de Cataluña no está en este escenario y no se ha planteado este escenario. Vostès saben quina és la posició del Govern de Catalunya en relació a la imputació i, per tant, al procés judicial. No em pertoca a mi dir-li a la ministra de Justícia què és el que ha de fer. I aquesta segona resposta que feia referència sobre si la consellera li havia demanat a la ministra que al seu torn li demanés a la fiscal general de l'Estat que canviés l'actitud de la Fiscalia a la línia de Maza, diríem. Obrir les presons? No, a veure, jo crec que el president Torra és el president de la Generalitat i fa un discurs d'apertura de l'any polític, d'un any polític intens amb clau política. No acatar la sentència no vol dir que anirà amb les claus a obrir les presons. Això vol dir que anirà al Parlament, no sé si a convocar eleccions, a demanar al Parlament que es posicioni al respecte, no? Però és evident que cap demòcrata podem acceptar aquestes sentències. Són d'una injustícia absoluta. Els fets no són constitutius de cap de les maneres ni d'una rebel·lió ni d'una sedició, ni hi ha cap tipus de malversació quan el propi ministre anterior que tenia fiscalitzats els comptes ho han escodrinyat tot, han aixecat els gots per mirar si hi ha... És a dir, qualsevol sentència que no sigui una sentència absolutòria serà una sentència absolutament injusta i, per tant, com a demòcrates no la podem acceptar. En què es tradueix aquesta no acceptació? Doncs això ja és en clau política, no crec que vagi el president amb les claus a obrir les cel·les. Anem acabant, senyor Alonso Cuevillas. Encara algun aspecte que pesa o que penja sobre Brussel·les i vostè que ha sigut degà del Col·legi d'Advocats de Barcelona, no sé com, vaja, vam seguir el seu compte de Twitter i veiem la seva reacció a propòsit de l'empara que havia demanat Gonzalo Boye i que a Madrid li ha acabat denegant, no? No li ha denegat, no s'ha posicionat això, però quan en Gonzalo Boye demana empara al seu Col·legi d'Advocats, el degà del Col·legi d'Advocats fa un manifest de apoyo al juez Llarena. Escolti'm, és el Col·legi d'Advocats, no és el Col·legi de Jutges. Els jutges els empararà el Consell General del Poder Judicial. Resulta incomprensible. Als col·legis d'advocats la funció principal és defensar el dret de defensa.
garantitzant als advocats que puguem estar emparats davant del poder per poder defensar els nostres clients. Sigui qui sigui, i hagin comès els fets que hagin comès, no? Però és absolutament insòlit que en comptes de posicionar-se a favor del seu advocat, de donar-li, del seu col·legiat, de donar-li empara, dir, no, jo dono recolzament al jutge. És absolutament insòlit, i com a exdegà, com a professor de dret processal, doncs vaig fer aquesta piulada perquè em va semblar una cosa insòlita, i de fet moltes associacions d'advocats europees estan escandalitzades. Donant l'empara, diríem. L'empara moral, sí. Una qüestió de CDRs. D'una banda tenim la Fiscalia que demana presó per 11 activistes dels CDRs que es van encadenar al TCJ. Suposo que, en fi, això s'haurà de veure. El fet que demani 2 anys i mig de presó, i teníem nosaltres Montserrat Comas, va dir, bueno, això està per veure si després el jutge acaba fent, no vol dir que això sigui automàticament així. I després aquest altre activista dels CDRs, Adrià Carrasco, buscat per la Guàrdia Civil per terrorisme, rebel·lió i sedició, s'ha sabut finalment que és a Brussel·les. Acabarem tots a Brussel·les. Sí. O callats o a Brussel·les. Willy Toledo també diu que... Sí, acabarem. No hi cabrem a Brussel·les. Si la justícia belga al final dirà, bueno, escolta... Sí. Al final no sé si la república estarà a Brussel·les, però perquè tindrà més habitants a Brussel·les que no passen aquí, no? És que estem en un moment... Primer, la justícia ha de ser moltes coses. Ha de ser justa, però ha de ser previsible. I aquí no és previsible perquè ja portem més d'un any llarg, a banda de que la llibertat d'expressió ha quedat... La llibertat d'expressió, el dret de manifestació han quedat minimitzats, arraconats per un valor superior que és la unitat d'Espanya. Resulta que fets idèntics en funció de qui... Si aquí els comet porta llaç groc o no porta llaç d'un altre color, doncs la justícia, o antifàs, sí, o aquella mena de preservatius amb els que actuaven, doncs la justícia actua de forma molt diferent. Llavors és que tenim una... Jo he explicat moltes vegades i seguim igual, en nom del president Puigdemont he posat no sé quantes denúncies de... Bueno, ara estem preparant un Excel que es publicitarà això, doncs exactament amb totes les denúncies, les que s'han admès, les que no, no és odio, hombre, total, decirle esto, pues això... El del tanc, el del cavall... I en canvi un que li diu feo o fea a un altre el detenen per la nit a casa, no? No estem vivint malos tiempos per a la lírica i per la justícia, també. Doncs moltes gràcies, Jaume. Gràcies per haver-nos acompanyat també en aquesta jornada que ens serveix per situar-nos periodísticament en tota aquesta clau, tot aquest entrellat que passa pels tribunals i que topa amb l'actualitat política. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs me'n torno